bona nit. Hi ha cantants i cantants per tots els gustos i de tota mena arreu del món, però aquest programa es diu Identitats. I si hi ha algú en el món de la cançó que té una identitat artística i personal rigorosament pròpia, és Maria del Mar Bonet. I avui la tenim aquí. Bé, el primer que t'he de dir, Maria del Mar, és que estic molt, molt content que hagis volgut venir a tenir aquesta conversa. Gràcies, jo també estic molt contenta d'haver vingut. Jo no sé si t'has fixat, em sembla que he dit, perquè ho acostumo a dir, Maria del Mar Bonet. Esclar, els barcelonins hauríem dit Bonet. Jo penso que a Mallorca dieu Bonet. Bonet. Oi? Bonet. Va, tu dius molt millor que jo, però la O és realment una O, que no és la Bu de Barcelona. Exacte, sí. Bé, i ara ja posats a preguntar, aprofitant l'ocasió, a Mallorca diríem Maria del Mar o Maria del Mar? Maria del Mar. Maria del Mar. Sí. O sigui, Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet. Perfecte. Bé, tothom saps que és de Mallorca, és conegut. Aquella Mallorca que té una imatge avui molt aclaparadorament turística, que suposo té poc a veure amb aquella Mallorca que tu vas conèixer de petita, que tu coneixies des de dins. Com era aquella Mallorca? Aquella Mallorca va durar fins quasi bé, jo diria, quan jo tenia 15 anys. Aquella Mallorca tan preciosa. Després es va anar espatllant cada vegada més el que ja hi havia una mica espatllat i ja es va invadir segons quines platges, perquè no totes, i segons quins paisatges de ciment, de grans hotels, de grans edificis de pisos, d'apartaments, d'extensions robades a la natura per fer-hi urbanitzacions típiques turístiques. El que no s'havia espatllat encara, doncs, què era? El que no s'havia espatllat eren... El que no s'ha espatllat ara, o el que no s'havia... El que llavors, quan tu començaves a conèixer el teu propi país, quan corries per Mallorca, allò que encara era viu, fresc... Hi havia una zona que és molt pròxima a la ciutat de Mallorca, que era l'Arenal, que encara no estava tan espatllat, quan jo tenia 15 i 16 anys. Després es va anar deformant d'una manera que ja no es pot reconèixer com jo l'havia conegut, que era una platja que no tenia més bellesa que la sorra blanca i alguns arbres molt inclinats pel vent, molt gran, era una platja molt gran, però que hi podies trobar infinitat de petxines de tots colors, que l'aigua era transparent, maquíssima, i que ara ja, bé, no sé, és diferent. S'ha destrossat d'una manera tan gran que ja no es pot reconèixer l'Arenal que jo havia conegut de petita. També Palma Nova, també moltes illetes, moltes platges que estaven molt a prop de la ciutat, doncs totes aquestes, cap als 15 anys meus i els 19 del meu germà, es van acabar. A quin barri de ciutat vivies? Jo vaig néixer, igual que el Joan Ramon també, en el barri de Sa Calatrava. Soc calatravina. Això és important, ser calatravina? Jo crec que sí, jo crec que sí. Per mi ho és força. Jo crec que encara Sa Calatrava guarda carrers... Quasi bé no s'ha espatllat Sa Calatrava encara. Ho deuen fer per respecte a tu. No, que va. Jo crec que hi ha una colla de calatravins que ho defensen prou bé, però és una zona que jo crec que no sé com acabarà, perquè hi ha cases que amenacen runa, coses, i totes aquestes coses, tristament, en lloc d'aguantar-les, doncs el que fan és fer cases noves, moltes vegades, o posar-hi espai verds, que també quedaria prou bé. Des del punt de vista social, cultural, de costums, com era la teva família, la família en la qual vas néixer? Mira, tant el meu pare com la meva mare treballaven, els meus avis vivien a casa amb nosaltres, jo quan vaig poder començar a parlar amb ells ja no treballaven, perquè quan nosaltres vàrem néixer de petits encara tenien una granja en un barri al costat de Palma, Son Espanyolet,
i tenien una granja d'animals, però després això es va acabar i varen venir a viure a casa amb nosaltres. Els meus pares, a més de treballar, doncs, eren unes persones molt liberals. El meu pare és escriptor i periodista. Joan Bonet. En Joan Bonet. La meva mare, Mercè, ella treballava sempre en coses de dietètica, de règims, del cos, sempre lligat amb coses de tipus mèdic, naturista. La meva mare hi entén força amb aquestes coses. Ha escrit també durant molts anys en el diari que treballava el meu pare, també com a receptes de tipus de menjar també dietètic, vegetarià, o més o menys d'aquests tipus, i també sobre bellesa femenina escrit en el diari. I bé, els meus pares varen intentar des de petits que nosaltres estudiéssim música, que el meu avi ens va ensenyar català a casa, amb llibres que ell havia guardat de contes de després de la guerra. Saps que els meus avis i la meva mare són catalans, vivien a Gràcia. La meva mare va anar a Mallorca just després de la guerra. I bé, eren una família, jo crec, que ens deixaven fer totes les coses que ens agradaven. Dibuixar, escriure rodolins, qualsevol cosa que féssim. Recordo molt bé que ho potenciaven els meus pares amb grans elogis. Està bé, això, Sí, sí, sí. És bonic poder-ho dir així. Deien que tot era preciós i magnífic, la qual cosa doncs t'animava a seguir cantant, a seguir dibuixant alguna cosa, a seguir... Com que llavors jo crec que d'alguna manera era una sort, encara que hi ha gent que no creu així, però jo crec que teníem moltes hores lliures, no teníem televisió, aquella infància nostra, doncs jugàvem molt al carrer, també jugàvem molt a casa, els dies que no podíem sortir al carrer doncs escrivíem, dibuixàvem, fèiem moltes coses amb ells, amb els meus pares, i tot això doncs ens animaven. Eren uns pares i són uns pares que admiren els seus fills profundament i ens estimen d'una manera, jo crec, que ens ho comporten tot, ens ho potenciaven tot. A part que també eren exigents i no ens deixaven ser massa dolents, cosa que eren força també. Aquell punt justet, vols dir? Sí, ens passaven bastant, també. No agrada que diguis massa dolents. Però també eren exigents i no ens deixaven fer masses dolenteries, però sí, eren molt agradables. Jo crec que he tingut i hem tingut una infància fantàstica, deliciosa i divertidíssima. Jo m'ho passava molt bé amb els amics del meu germà, que sempre eren més grans que jo. Jo tenia amigues també en el barri, en tenia una o dues, que ens ho passàvem pipa amb els amics del meu germà, que érem una colla de marrecs que corrien pels carrers de sa Calatrava, que eren llavors encara bastant tranquils. No hi havia tants cotxes com ara i podien ser nostres d'una manera tranquil·litzant pels pares, que no patien massa perquè ens atropellessin cotxes o tot això. Tu familiarment no et deien o et diuen Maria del Mar, oi? Com et diuen? No, familiarment em deien Mimà. Això m'ho va treure el meu germà quan era petit. Clar, jo vaig néixer quan ell tenia 3 anys i no sabia pronunciar prou bé el meu nom i el va abreviar, naturalment. Una vegada el teu pare va escriure que tu havies estat bressada amb cançons, desmamada amb cançons. Sí. És cert, això? Sí, sí. Tant la meva mare com la meva àvia, que eren les dues persones que em tenien més a sobre, sabien cançons. La meva mare em cantava aquella cançó catalana tan bonica, de la vora de la mar, i jo li feia repetir 1000 vegades perquè m'agradava molt. I la meva àvia m'explicava rondalles, contes catalans també. Després teníem una veïna sota de casa que jo m'estimava molt, que es deia Noreta, que ella no tenia fills i que m'explicava... Ella era una persona que sabia molta música popular mallorquina i molts contes, rondaes, que en diem a Mallorca, no? I ens explicava
jo li feia repetir també molts contes que a mi m'agradaven especialment, algun molt surrealista que m'agradava molt i li feia explicar 300 vegades, moltes vegades. No me'n recordo perfectament de l'entonació que ella hi posava. Era una gran actriu per a nosaltres, molt simpàtica, explicava acudits curtets mallorquins, molt divertits, i el seu marit també ens explicava coses. Eren una gent, estàvem envoltats d'una gent realment molt agradable. Jo, quan sé que realment senties tantes cançons a casa teva, tu vas fer una cançó que es diu Mercè. Sí. I penso si era una manera com de tornar cançons a casa teva, oi? Una mica sí. Perquè aquesta cançó sí. està dedicada a la teva mare. Dedicada a la meva mare, tot el que ella feia dintre de casa, no? Creava uns ambients especials que jo m'hi fixava, que he après d'ella, com les flors, les fruites que tenia sobre la taula, com canviaven molt a casa. Recordo que els hi agradava als meus pares doncs un dia pintar un armari d'un color o canviar un ambient de lloc amb els mobles que teníem, canviaven la casa dalt a baix i era això tot molt creatiu. I la meva mare era potser la primera persona que era més decidida amb aquestes coses, en posar o treure cortines, en crear ambientacions d'aquest tipus. Tu has heretat aquest costum de canviar, sí? Sí, m'agrada molt. El teu pare tocava la guitarra. Sí. Com és això que el teu pare tocava la guitarra? Perquè té un amic que es diu el Viejo Duquel, Juanito Coll, que és un gran artista a Mallorca, que sempre li deia, tu podries tocar la guitarra, i li deixava la guitarra, el meu pare la rascava una mica, el que ha fet sempre, però de tocar-la no l'ha tocada mai. Simplement ha estat pensant que la podria tocar. Això és bonic. Sí. Però tot d'un plegat va passar aquesta guitarra. L'ha pintada més, però el meu pare ha pintat força i ha fet exposicions i tot això, i l'ha pintada més que l'ha tocada. Aquesta és la veritat. I tot d'un plegat la va passar el teu germà Joan Ramon. Exacte. Sí. Ara per tu, ara tu treballes, ara fes cançons? No, la guitarra jo crec que vaig ser una mica la culpable. Quan vaig fer el quart i revàlida em varen prometre que em comprarien una guitarra. I això va ser. Però en aquell moment que va arribar aquesta guitarra per a mi, en realitat la va tocar primer el Joan Ramon que jo. I després jo la vaig anar aprenent també amb el Juanito Coll, que em va ensenyar, amb el mestre Calatayud també, alguna vegada, i després, doncs, ja saps, vaig arribar a Barcelona amb la guitarra. Parles de mestre. A quina escola anaves en aquella Mallorca? Com t'hi trobaves tu a l'escola? Quina formació rebies? Jo anava a l'institut Joan Alcover durant, em sembla que hi vaig anar 5 anys, vaig fer el batxillerat allà, i després em varen fer aquells exàmens de tipus, com es diu, uns exàmens per veure quines tendències... Un test, sí, un test per veure quin... Perquè era mal estudiant, en el fons. No m'agradaven les matemàtiques, no m'agradava la física. M'agradaven més les lletres, però tenia una gran tendència a divagar, més que a estudiar profundament. I això va obligar els meus pares a fer aquest test, aquesta anàlisi. I què va passar amb aquest test? Que els va dir que procuressin deixar-me fer alguna cosa artística si és que jo em tirava per aquí. Aleshores, realment sempre m'havia agradat dibuixar, fer ceràmica. Vaig començar a anar a l'Escola d'Arts i Oficis, allà que estava just al costat de l'institut. Era un batiment més de l'institut, d'un edifici bastant grossot. I allà vaig anar també uns anys, fins que vaig venir a estudiar ceràmica aquí a la Massana. Tu ets una enamorada del Camp de Mallorca, perquè quan t'hem preguntat quines imatges voldries veure aprofitant aquest programa, ens has dit el Camp de Mallorca. Bé, ara les veurem, aquestes imatges. Jo penso que tu pots comentar-les, si et sembla, que et suggereixen per què les has triat. És el teu camp, no? És el teu món. Aquí el tenim. Jo l'he triat una mica perquè penso que el Camp de Mallorca, al centre, allà on hi ha més camp també de cultura, és un lloc desconegut, es coneix més aviat la costa, que també que per mi és impressionant alguna part de la costa, però
Jo crec que la gran desconeguda, en aquest sentit, el gran desconegut és el camp. És molt natural, el camp de Mallorca. I els pobles i les cases de camp són d'una arquitectura maquíssima i jo crec que molt poc coneguda, també. S'ha fotografiat més les cases eivissenques o alguns predis menorquins, però en canvi realment un reportatge sobre les torres, per exemple, antigues, que guarda alguna d'aquestes cases enormes de camp de Mallorca, jo crec que s'ha vist poc, s'ha vist poc el camp, com és ell. Per mi semblen grans jardins, no? Entre els ametllers, els garrofers, les oliveres, de vegades al costat de les cases hi ha xipresos, i hi ha realment uns jardins que venen ja d'èpoques una mica remotes, no? I sobretot és la tradició realment d'un poble que trobes en aquest camp, eh? Cuidadíssim. Jo crec que els pagesos a Mallorca tenen una manera de cuidar el camp que per mi són jardins més que horts o... Hi ha moltes referències al Camp de Mallorca a les teves cançons, eh? S'hi troba. Sí. Jo he tingut una padrina, la meva padrina de Fons, que va morir ja fa bastants anys, però que vivia a Santanyí, i m'he passat moltes setmanes santes amb ella i alguns estius també, i m'agradava molt aquell camp ressec de l'estiu, quan havien segat el blat, que estava tot daurat. I Santanyí també té una pedra molt bonica, tirant a daurada, no? Aleshores, tots aquests records per mi m'agraden molt. Estàs parlant amb una gran precisió, aquella pedra daurada. Tu tens una memòria visual al teu país, tu el portes d'alguna manera enregistrat? Absolutament, sí. Dóna aquesta impressió, eh? Jo anava a preguntar, és que només t'agrada o a més hi ha l'enyorança també, però jo ja retiro la paraula enyorança perquè veig que el tens molt present. És que, a més, estem molt a prop, realment. Jo he trencat, d'alguna manera, no he trencat el meu estar a Mallorca. Jo sempre hi torno i sempre de vegades dic que estic a l'entremig, amb una cama aquí i una aquí, no? Perquè d'alguna manera la meitat de la meva família és d'allà i la meitat d'aquí. O sigui que també m'he passat molts anys a Catalunya, ja quasi tants com els que he passat a Mallorca. I jo crec que sóc d'una banda i de l'altra. Va arribar el moment que vas entrar a la coral del mestre Galmés, oi? Sí. Com va ser això? Del mestre Llorenç Galmés. Això va ser perquè era professor de piano de la mare d'una amiga meva, de la Isabel Ramis, que és una amiga de la infància que jo m'estimo molt, i aquell senyor donava classes. Jo recordo el senyor Llorenç Galmés que donava classes en aquella casa i recordo també que va crear aquest coro, que era un coro molt petit, un grup de veus de noia, amb noies bastant grans, i la Isabel i jo érem les petites, realment eren petites, teníem 11 i 12 anys llavors, i totes les altres doncs eren noies bastant grans. I allà vas aprendre cançons. Allà vaig aprendre cançons de Menorca, perquè el mestre Llorenç Galmés és menorquí, que vivia a Mallorca, i ens va ensenyar sobretot cançons populars de Menorca, que va estar molt bé, perquè jo ja en sabia unes quantes de Mallorca, i allò em va donar una visió de la música popular a les illes una mica més important de la que jo tenia. Realment les cançons t'arribaven per tot arreu, a través de la família, a través de la coral, i fins i tot tu n'has après directament dels vells i de la gent del camp. D'algunes persones del camp que m'han ensenyat algunes coses. M'ha encantat, jo ho he enregistrat i després ho he anat sentint. També d'algunes gravacions que he trobat ja fetes per turistes, però que de vegades tenien una gran qualitat, sobretot amb els seus intèrprets, més que amb la gravació, perquè, clar, per fer cançons de picat o cançons de treball, la gent havia d'anar al camp a gravar. Moltes vegades no sortia ni el nom de l'intèrpret en aquell disc, però després jo els he trobat. Dels dos germans, en Joan Ramon va ser el que primer va cantar públicament, per dir-ho així, almenys va enregistrar un disc. Això devia ser una petita commoció a la família. Com ho vas veure, tu, això? Què et va semblar? Home, doncs, una mena d'heroïcitat, i després que el Joan Ramon gravés un disc, això d'entrar de mà de la família en el món de l'espectacle, un món que per nosaltres érem ja molt admirat. El meu pare, recordo que ens va portar de París, feia ja molts anys que coneixíem el Brassens,
i també algun disc del Leo Ferrer i també de la Bàrbara, i alguna cosa també teníem a casa del... Ara no me'n recordo. Bé, és igual. Recordo que teníem una gran admiració per un cert tipus de cantant. O sigui, perquè aquests cantants que feien cançons ells i que les cantaven ells també, el cantautor, no? Aleshores això ens agradava ja molt, i quan el Joan Ramon us va conèixer a Barcelona i va començar a fer aquell disc i tot això, imagina't, entre admiració, alegria, no sé, moltes coses. T'hem preparat dues petites sorpreses. Ah, sí? Sí. La primera és que hem filmat un carrer i una casa de ciutat, que ara veurem. I em penso que estan molt lligats a la teva vida. Ens ho confirmes, si ens hem equivocat, que tothom es pot equivocar, ens ho dius. Mira, número 6. Doncs jo no sé si han canviat el número. El terrat sí que és el de casa. El 6... És el de casa, aquest terrat. Abans era el 14. Bé, això passa. Però aquest terrat és el de casa. Aquesta casa la coneixes? Sí, perfectament. És la casa on vas néixer? La casa on vaig néixer. Aquest terradet de dalt blanc és aquí on vàrem néixer. Exacte. Bé, ara ve, em sembla, la segona sorpresa, que la veuràs d'aquí un moment, quan hàgim vist més aquest indret que per tu està realment molt lligat. Aquest és el Joan Ramon. Aquesta és la segona sorpresa que volíem donar, que sortís el teu germà. Sí. Que entra dins d'una casa. Tu això ho coneixes més i ens ho podries dir? Perfectament, sí. És una casa empedrada amb unes pedretes rodones que estan a les... Aquesta era una antiga casa d'aquestes del barri vell de Palma, reformada per fer pisos, però havia estat una casa d'una persona sola i després la varen fer casa de pisos. Nosaltres vivíem a l'àtic, dalt de tot. Sí. Aquestes escales les has baixat i pujat? Que tenia una gran tendència a pintar els testos de color verd. Sí. En Joan Ramon ens ensenyava, oi, a ser que era la casa. Ha estat molt amable perquè ens ha fet, ja veus, de Cicerone una mica. Sí, està molt bé, Joan Ramon, de guia. Sí, i ens feia gràcia que ho poguessis veure avui des d'aquí també, fent aquest petit joc. Jo et vaig conèixer a tu en una mena de festival que es va fer a l'aire lliure de Ciutat, a Mallorca, si no m'equivoco. I eres una noia molt joveneta, no sé, devies tenir 15 o 16 anys, vas cantar per primera vegada... Em sembla que tenia 17 anys quan em vas conèixer. Llavors tenia molta importància, des de la meva distància un any ja és poc, però per tu sí que en devia tenir molt aquell any. I realment ja ens havien avisat, és que aquí hi ha una noia molt bonica que canta cançons precioses. Això és el que corria. Sí. Llavors... El meu germà era un gran... Propagandista, vols dir? No, però el fet era aquest. Jo et vaig escoltar per primera vegada en aquell festival. Va passar un temps i cap allà l'any 67 tu vas fer el pas i vas venir a Barcelona. Sí. Em sembla. Vas venir a Barcelona, per què vas decidir fer aquest canvi? Vas fer aquest salt que ara diu que et permet tenir una cama a cada banda. Sí, doncs el vaig fer perquè volia aprendre ceràmica. Aquest era el meu... No era cantar, sinó era fer ceràmica. I com que a l'Escola d'Arts i Oficis jo en aquell moment només podia aprendre a pintar rajoles, no podia aprendre a tocar el fang, ni a pujar una peça amb un torn, ni a veure la cuita. Era una escola amb unes limitacions econòmiques de tot tipus, bastant terrible. Sobretot la classe de ceràmica, la classe de dibuix era una altra cosa molt més àmplia, es podia treballar molt més, en pintura també, però la ceràmica, per exemple, el forn estava tancat sempre, no se l'encenia mai, jo no el vaig veure mai encès. I bé, molts problemes, aleshores vaig decidir, i també jo crec que els meus pares varen veure que jo necessitava una mica sortir d'aquell món, que per mi seria molt bo passar-me uns anys anant i venint i tenint altres amics, separant-me una mica de les seves faldilles, de la faldilla familiar una mica, no? Perquè conegués una mica més el món. Jo pràcticament no havia sortit mai de Mallorca i això me va anar molt bé.
Tu buscaves camins per expressar-te. I la ceràmica era el primer camí que tu trobaves. Era el primer camí, sí. Jo he vist algunes peces fetes per tu, molt boniques, petites, sí, jo recordo els temps. Jo et vaig venir a veure, a veure si me'n recordo, perquè jo em vaig venir a veure a Horta, quan vivies a Horta, em sembla que era al carrer Venècia. Al carrer Venècia, oi? Sí, exactament. Que era com un poblet, allò, encara. Sí, encara aquell carrer, el carrer Venècia, encara conserva una mica un aire de poblet, com tu dius. Oi que sí? Sí, sí. Tenia molt caràcter. Jo penso que aquí te devies trobar bé allà. Molt bé, perquè a més era una casa deliciosa, que hi havia una senyora que jo m'estimo molt, la Gavi Millú, una senyora suïssa, que em va llogar una habitació que donava amb un pati, que és com un petit jardí, amb un xiprer i un roser molt gros, i m'agradava molt, realment, molt. El teu primer disc, que era Cançons de Menorca, hi havia... Era una delícia, aquell disc. Jo l'he escoltat moltes vegades, moltes, amb el temps. Hi havia dues cançons que... Molt amable. No, que ens van fer un gran efecte, que eren La núvia del Gendà i El llangardaix de l'O. Sí. Dues cançons diferents de tot el que en aquell moment es cantava quan començava la cançó en català. Sí. Perquè tu ja eres una cantant diferent, tu ja eres una persona que es destacava. Bé, jo em destacava, suposo, perquè cantava cançons populars, perquè no feia cançons, no? Era un gran encert saber trobar aquestes cançons, clar, era mèrit teu. perquè en aquell moment no hi havia, jo crec que dintre la cançó que es cantava, cap persona que cantés música popular, almenys jo no en coneixia cap. I aleshores, clar, això també es desconeixia bastant la música de les illes, popular, i això també va ser un punt d'interès per mi, o que em diferenciava una mica dels altres cantants. I va crear un interès al voltant del que tu podies fer molt gran. Lligaven al camp, lligaven amb una tradició, era un tipus de repertori. Tu la natura sempre t'ha interessat molt, està molt clar. Vas fer uns primers poemes teus que també parlaven de la natura, no només les cançons tradicionals. Sí, el Me n'aniré de casa, aquella cançó que parla d'una persona que se n'ha d'anar del camp. Després també, sí, algunes que parlaven d'oliveres i de... Sí, per això era present. Sí. On vius ara? Ara visc en una muntanya pròxima a la ciutat, però jo crec que visc sempre, com t'he dit, sempre amb un punt de contacte amb les illes i aquí. Visc un poc a l'entremig. Bé, és que jo, als nostres espectadors, he d'avisar que aquest ram tan bonic que tenim aquí, no és un ram que hàgim muntat nosaltres aquí perquè faci bonic com a decoració, sinó que realment aquest ram l'ha portat Maria del Mar Bonet avui, expressament. Esclar, sí. De la muntanya, l'has collit tu? L'he collit, sí. A més que es veu que són flors de la muntanya, són flors que no es poden trobar gairebé suposo que la ginesta sí, però... T'agrada collir flors? Ho fas sovint? M'agraden molt les flors i m'agrada tenir-les a casa i disfrutar-les tots els moments que puc. Jo crec que una flor és una cosa molt perfecta, molt bonica, no? De les coses que per mi tenen més bellesa de la natura. Aleshores, m'agrada molt veure-les, collir-les, muntar-les, també mirar-les. Ara la muntanya està magnífica. Escolta, és que si jo t'he dit que eres una cantant diferent, també ets un convidat diferent dels que passen per aquest programa, perquè realment ningú ens ha portat un ram com aquest. Tu em vares dir que portés alguna cosa i vaig pensar que faria bonic un ram. No, el vas encertar realment del tot, feia molt bonic, que era una originalitat. Vas començar amb unes cançons de Menorca i s'hi va incorporar una cançó que va fer molt forat en aquell moment, que era Què volen aquesta gent, oi? Amb lletra d'en Lluís Serraima. De Lluís Serraima. En aquells recitals això produïa una certa commoció, perquè aquelles circumstàncies justificaven segurament que la gent s'interessés per aquest tipus de cançó que feia una denúncia d'una situació política de l'estudiant